Això és una tasca nova per a ell. Estem presentant un llibre, el seu primer llibre. Estem parlant ara de Jaume Campos com a escriptor. Jo tinc el privilegi d'haver-lo ja llegit i us dic que és un llibre per a regalar i que és un dels millors regals que podem fer a la gent. No com a objecte, sinó precisament per la saviesa, per allò que diu i per conforme està dit. La claredat i la contundència i, per tant, allò que centra de seguida el tema. Primer voldria parlar de l'autor. Tots el coneixem. Jaume Campos és un xiquet, crec que és la millor definició que li podríem dir. Un xiquet en el sentit que creu en l'amor, que ara tot és amor i creu en ell. També és un xiquet en la seva sensibilitat, és sensible als altres, és sensible al dolor dels altres, i això a una certa edat ja és un mèrit perquè tots tendim a insensibilitzar-nos. Per tant, és com a bon xiquet també és capitós. S'ho pot permetre ara que és adult, probablement no s'ho pogué permetre quan era més xiquet, i per tant està bé que les persones se mimen, s'automimen, i aprendre a fer-ho. I crec que Jaume ens dona una lliçó de que això s'ha de fer, és necessari, és fonamental. És tot el símptoma de que segurament no fou un xiquet mimat. I, per tant, aprendre a reconciliar-se i a donar-se allò que no pogué en un moment determinat fer-se, crec que és una lliçó i un camí a l'hora de fer les coses. La definició més pràctica és la de terapeuta. Ell es dedica a ajudar, intenta ajudar. Ell parla de ferramentes que poden servir d'ajudes i posar-nos en contacte en aquestes ferramentes. Les peces són nostres, el puzzle és nostre, ell mateix parla en aquests terminis, però són nosaltres que hem d'ajuntar les peces i de vegades necessitem ajuda. Saber demanar ajuda quan la necessitem és fonamental. Però jo crec que tots els terapeutes, quan millors són, saben perfectament no nodrir, no alimentar la necessitat, la dependència, etc. I crec que Jaume Campos en això també seria un exemple. Terapeuta de què? Ell mateix ho diu en la contraportada. Parla de terapeuta de les emocions. Curar l'ànima. Això no està de moda, parís del cos. Però clar, ell veu la relació de les dues coses, ell ho expressa, ell parla en el llibre, i d'alguna manera entén que les ferides de l'ànima, les emocions, causen danys físics i per tant fa el camí al revés. Podem anar a ell amb un mal físic que resulta que remet a un altre i que tractat tot conjuntament en aquesta relació. En veritat, unes coses porten a unes altres i per tant des d'unes altres podem accedir a aquelles. El cas és que si trobem millora i trobem algunes portes, doncs n'eixim satisfets. Evidentment, parlar ara de les tècniques que com a terapeuta, perquè ell mateix hi parla en el llibre, per tant és l'experiència d'un terapeuta, una experiència que ell mateix fa referència, de més de 7.000 pacients, no té una oració de desperdici, no ho he dit i ho dic ara, crec que és el millor llibre que he presentat, no dic que sigui la millor presentació ni de bon tros, però sí el millor llibre que he presentat, naix des de la saviesa, i la saviesa és l'experiència acumulada. Pel que fa al llibre, evidentment té les característiques, és un llibre amè, és un llibre fonamental, ja ho he dit, naix des de l'experiència, és un llibre clar, va directe. El tema, evidentment, no n'hi ha un altre, l'amor. L'amor té moltes formes, l'amor són les relacions amb els altres, les relacions de parella és on això està més concentrat i més pot bullir i explotar, com una cosa express. Si mirem, per exemple, la dedicatòria que fa al principi, ell parla, diu, la vida no és permanente, per tant és una definició de lo que és la vida, com a constatació, diu, a todas las personas con las que he tenido el privilegio de compartir alguno de mis rincones y que me han ayudado a aprender que la vida no es permanente. Ell l'ha titulat Dos equipajes para un solo viaje. Jo crec que entre el tema de l'equipatge, que són les càrregues, veritat, ens costa pensar en un viatge sense equipatge, no? Sembla que el viatge ja està preparat, és a dir, portem una càrrega per al viatge, que és un intent de controlar a on ens porta el viatge, a on anem, la por, ens fa carregar d'una sèrie d'equipatges. Però clar, si tu portes l'equipatge molt carregat, al final és que no pots anar. On vas tu en tant d'equipatge? No vas a fer ni 3 metres. On hi ha dinamisme en el viatge, on hi ha dinamisme, o et quedes parat i clavat i són els bloquejos. Considerar, per exemple, que el que en un tram del viatge et pot servir pot no servir-te en un altre. Vull dir, en un moment determinat, els que fan triatlons i coses d'aquelles, no? T'agafen la bicicleta i van en la bicicleta, però clavar-se en el mar amb la bicicleta, això pot ser molt complicat a l'hora de nedar, no? Què fas en la bicicleta si vas pel mar, no? Parla dels espills, hi ha frases duríssimes,
per tant, precioses al meu gust, com més dur, no? Més canyero, més fort. Para que una pareja funcione, los dos tienen que trabajarse individualmente, todo puede mejorar, enseguida pensen que és l'altre el que ho ha de fer, quan diu, todos, diu, veus, jo ja lo hago y tú no, coses com ixes. La infidelidad la suele consumar la persona más inmadura de la relación, ñas coca, ¿vale? Está bien ver los valores del otro, pero sin menospreciarse a uno mismo, sin pensar que nuestras cualidades son peores o ridículas. Puede ocurrir que la persona idealizada fomente esa relación de superioridad o que, por el contrario, ni desee ni propicie esta situación. Por lo tanto, no siempre es responsable de la dependencia del otro. Si se produce a causa de una autoestima mínima de uno de los miembros de la pareja y no debido a la intransigencia del otro, el único responsable es el que se anula. De hecho, la pareja hace de espejo de la situación de cada uno. El tipo de pareja que tenemos nos refleja, somos nosotros. I jo crec que per la meva part ho deixaria ahir per a que ell en parle i dir-vos que les parts millors són les que no he llegit, evidentment. Moltes gràcies.